bailarina. Ahí tenemos todos. Amb el número 6, Valenciana de Cases Regionals també tripulada. I amb el número 39, una associació de menors de Naranja Rozas, tripulada per la fallera major de Vallada en Sorolla, el nostre artista valencià, magnífica, Mises con los Claus del Mediterrani. Constantin Muñoz, tripulada per la reina de l'esclat per la villa del Pop, Belén Mora, la secció especial A, una melena blau, de Sorolla. Bueno, dentro del programa de la Fira de Juliol, uno de los actos más bonitos es la Batalla de Flores. Y podemos decir ya que este año ha sido todo un éxito. Se han apuntado más de 13.100 personas para poder coger algún palco o silla y estaremos en torno a las 5.000 personas hoy aquí. Más de 40 carrozas son las que van a participar y bueno, esperemos que la gente disfrute. Son 1.200.000 clavellones los que se han recogido del campo y a disfrutar de la batalla, que es lo importante. No solamente la gente que está en los palcos y en las gradas, sino toda la gente que se está agolpando sobre lo que son las vallas. Quizás nos lleva a replantear si el año que viene tengamos que ampliar. Bueno, sí, ya lo veremos a ver. Comença la batalla de Flors amb música de suposa que és fluixeta, colorida, naranja i groga, amb els colors nostres, colors del Mediterrani, colors de la nostra. Ahí, per favor. Amb aquest art que tenim els valencians i les valencianes, aquests artistes florals. Però ja el tenim, ja va com toca. Ahí fora. A veure si és de la dreta, davant. S'ha de mirar davant, no? Davant. Que assistir en tot el món. L'única competició que devia assistir de tots els clavellones. A per el xifre. Bueno, pues una alegría, una ilusió poder assistir la primera volta com a alcaldessa a esta batalla de les Flors de València. 1,2 milions de clavellons han caigut sobre totes les persones participants en una batalla que té 130 anys, és a dir, és una batalla històrica, tradicional i que forma part de la Fira de Juliol, amb la que acabem la Fira de Juliol. Jo he de dir que és un luxe veure la participació en este dia, vindre a ser a l'Alameda i veure tantíssima gent il·lusionada en esta batalla. Sempre es diu per els deberes que totes les batalles foren de flors i que totes foren de flors en València, no? Perquè la veritat és que els valencians arreglem les coses d'una manera molt senzilla, amb alegria, amb il·lusió, amb un clavelló i sobretot en bon ambient, no? Ja heu vist que inclús entre distints partits polítics avui arreglem les coses tirant-se clavellons damunt. Si n'anem de vacances ja, tot el que teníem pendent ja ho hem resolt, s'han tirat el que se'n tenien que tirar, tot eren flors i la veritat és que ja se n'anem de vacances tots i les persones que ja estan de vacances, pues que en un any que jo espero que tot el món descanse molt perquè ha sigut un any intens i ho mereixem, no? Gràcies a tots els mitjans de comunicació que cobriu esta batalla. Espero també que descanseu. Us anem a donar molta guerra de flors a partir de setembre. Així que descanseu perquè anem a entrar en moltíssima força en el mes de setembre. No es que se vaya a pausar, ni mucho menos, porque quedan los alcaldes en funciones y van a seguir la dinámica, muy pendientes de las necesidades en este periodo estival, las necesidades de las playas, las altas temperaturas, bueno, la policía, la situación de la ciudad. Vamos a estar muy pendientes, pero bueno, yo, si me permitís, después de 2 elecciones, un parto y una baja maternal que nunca se disfrutó, voy a tener que tomarme algunos días para poder reiniciar el equipo. Me mangaria el rostre i me passaria el món.